Presentes i ja està. Hola, bona tarda a tots i totes. Jo soc l'Andreu Ferrer Gendrau, soc professor de l'Institut del Berguedà de Bagà i soc el coordinador del cicle formatiu de grau superior en ensenyament i animació socioesportiu que us presentarem a continuació. Doncs ara passem la presentació. Com veieu, aquí tenim el nostre institut, l'Institut del Berguedà de Bagà, i aquí teniu diferent informació, el número de telèfon i la nostra pàgina web. De totes maneres, si entreu al Google, poseu l'Institut del Berguedà de Bagà i ja us donarà l'accés directe. Nosaltres anem a presentar el cicle formatiu de grau superior. Abans ja us he comentat el cicle formatiu de grau mitjà. Aquests cicles formatius formen part de la família d'activitats físiques esportives. Ja sabeu que a la formació professional hi ha diverses famílies. Nosaltres aquí a Bagà impartim la família d'activitats físiques esportives i aquest grau superior es centra en ensenyament i animació socioesportiva, que també l'anomenem EAS. A vegades, si sentiu parlar de l'EAS, es refereix a aquest tipus d'ensenyament i tipus de titulació. Requisits d'accés per entrar a venir a fer aquest cicle formatiu de grau superior. Parlem d'un grau superior, per tant, hem de tenir el títol de batxillerat o un títol de grau mitjà. En aquest cas, com que nosaltres fem, antigament els que fem, ara com us ha presentat l'Eva, és de mitja muntanya i temps de lleure, s'ha de tenir un títol de grau mitjà, tenir qualsevol titulació universitària, per tant, si veniu d'una carrera universitària també podeu accedir. Si teniu més de 25 anys i esteu interessats a fer aquests estudis, doncs heu de fer la prova d'accés i també antigament es pot venir aquí amb estudis de COU. En el cas que algú de vosaltres no compleixi aquests requisits, doncs ha de tenir, ja poso aquí baix, deu de tenir 19 anys i fer una prova d'accés per accedir a aquests ensenyaments. Aquest cicle formatiu té una durada de 2.000 hores i aquestes 2.000 hores nosaltres el dividim en dos cursos acadèmics, dels quals 1.650 hores les fem aquí al centre docent i 350 hores són pràctiques a l'empresa, el que també anomenem FFT. De les 1.650 hores que fem aquí al centre docent, 858 hores les fem a primer i 792 hores les fem a segon. Per tant, queda clar que és un ensenyament de dos cursos acadèmics. Quin títol obtindràs? Dins de la formació professional hi ha diferents títols o rangs. Hi ha la formació ocupacional, que seria la més bàsica, hi ha el tècnic en grau mitjà i, com hem comentat abans, hi ha el tècnic en grau superior que s'ha d'accedir a través d'aquest grau superior. El títol que s'obté és tècnic superior en ensenyament i animació socioesportiva. Això ens dona dues qualificacions laborals a l'hora d'entrar a treballar. Aquí tenim una qualificació més enfocada a l'àmbit esportiu i una altra qualificació més enfocada a l'àmbit del temps de lleure i el temps de lleure educatiu. D'acord? Si ens centrem en la primera qualificació en l'àmbit esportiu, ja sabeu que dins de l'esport hi ha diferents rangs i també diferents formacions i diferents divisions, una de les quals podria ser tot el que és l'entrenament a l'esport de competició, que això ho regeix més de les diferents federacions i hi ha titulacions específiques per accedir a aquest món. També hi ha la part de condicionament físic, també hi ha la part d'esport per tothom. I ara bé, nosaltres és el que englobem. Totes aquelles empreses enfocades a promocionar les diferents activitats esportives, ja no sigui tant en l'àmbit competitiu, sinó en l'àmbit recreatiu, en l'àmbit formatiu, en l'àmbit d'inclusió social, de relació social, doncs és el que nosaltres podem treballar. Són empreses enfocades a realitzar diferents activitats esportives
Aquí podem trobar empreses que fan campus esportius, activitats extraescolars, cases de colònies, campaments, treballen per diferents ajuntaments, per consells comarcals, per diputacions, enfocat tot a l'àmbit esportiu. I, per altra banda, l'altra qualificació que ens permet tenir aquesta titulació és la que va enfocada al temps de lleure i tot el que ens referim a nivell educatiu i més enfocat als esplais, als campaments, al monitoratge. Per tant, què s'ha volgut obtenir amb aquesta titulació? Doncs dues qualificacions. Una a l'àmbit esportiu i l'altra a l'àmbit de lleure. Per què? Què ens podíem trobar fins ara? Que unes estades podien ser esportives, però dins de les estades esportives també hi havia la part de lleure. Llavors, hi havia gent que estava qualificada per la part esportiva però no estava qualificada per la part de lleure. I el mateix, unes colònies o uns campaments està més enfocat en l'àmbit del lleure, però dins dels campaments o les colònies també hi ha activitats esportives. Llavors es trobava que la gent només estava capacitat o qualificat pel lleure. En canvi, d'aquesta manera ho tenim tot. Dins d'unes colònies esportives sempre hi ha activitats de lleure i dins d'unes activitats de lleure sempre hi ha activitats esportives. I amb aquesta titulació et permet treballar en tot aquest àmbit de forma globalitzada. Què més? De què treballaràs? Doncs dins de l'empresa, ja sabeu que també hi ha diferents estatus, diferents rangs. Una opció, la més bàsica de totes, és ser monitor d'activitats esportives, recreatives, amb les diferents activitats que s'han format. Però dins dels monitors sempre hi ha un coordinador. Aquest coordinador està per sobre els monitors i és el que coordina, organitza i fa vetllar o vetlla perquè els monitors facin la seva feina. I en tota empresa, per sobre del coordinador, sempre hi ha un director o directora. La directora és el màxim responsable d'aquella activitat, té un equip de treball a darrere format per un coordinador i per la resta de monitors i a partir d'aquí elabora tots els projectes educatius, els projectes esportius, els projectes de treball per fer amb aquella empresa i poder-ho promocionar i dur-ho a terme per la gent que estigui interessada. Què estudiarem? Amb aquests 2 anys de formació, aquestes 2.000 hores educatives, arribem a treballar a través de 15 mòduls professionals. Els mòduls professionals són els que s'anomenen assignatures o crèdits. I aquí tenim un bagatge de 15 mòduls professionals orientats al que hem dit anteriorment, a la qualificació tant a nivell esportiu com educatiu i de lleure. El primer curs, aquests mòduls professionals estan dividits en primer curs i segon curs. Doncs al primer curs treballem tots aquests mòduls professionals. Per tant, podem dir que la formació és molt completa. Aquí treballem des del que és la metodologia dels diferents esports, com dur a terme una programació, una sessió, etc. Tota la part de dinamització de grups, com portar un grup, com posar-se davant de persones, quin rol té el líder, quin rol té altres facetes. Tot el que són activitats físico-esportives individuals, aquí tenim tot el que és natació, el que és atletisme, en aquest cas de l'atletisme l'orientem al trail running, degut a l'ubicació de la comarca, també fem judo, activitats gimnàstiques, treballem tot el tema de la condició física i tot el que és entrenament, què passa al nostre cos, les diferents adaptacions a través de l'activitat física i tota la part de primers auxilis i cures, les primeres cures. També treballem la part d'implements. Aquí toquem tot el que és tenis, bàdminton, tenis platja, tenis taula, etc. A més, des d'aquests últims anys ja sabeu que la part dels idiomes és important, és obligatori en els cicles formatius tant de grau mitjà com de grau superior, doncs tenim unes hores destinades a
a treballar l'anglès tècnic orientat amb aquest tipus de formació que estem fent. I també tot el tema laboral, com l'inserció en el món laboral i tot aquest apartat de currículums, etc. Tot això l'alumne ho ha de conèixer i ho ha de saber per en un futur poder entrar en aquest món. Al segon curs toquem més la part que és de lleure, totes activitats d'oci, temps lleure, enfocat també a l'àmbit turístic. Ja sabeu que moltes empreses d'aquestes també van enfocades al turisme. El Berguedà és una comarca purament turística també, per tant aquest factor és important. Tota la part de recreació i d'activitats lúdiques més enfocades al lleure i d'animació, també ho treballem aquí. Treballem tot el que és la part de l'empresa, com es forma una empresa, quins ajuts hi ha, quines portes hi ha d'anar a picar per ser emprenedor, etc. Activitats físico-esportives d'equip, aquí fem futbol, fem bàsquet, fem handbol, vòlei, tots aquests esports més col·lectius. I tot això s'engloba en un projecte final que es fa al segon curs, en què l'alumne ha de tenir les capacitats adequades i competencials per tal d'assolir la titulació que es demanava. L'Institut L'Alt Berguedà està situat a Bagà, com diu el seu nom és l'Alt Berguedà, per tant al Berguedà ja parlem de Prepirineu, tenim les muntanyes envoltats de muntanyes, per tant tot el que nosaltres podem enfocar en relació al medi natural ho enfoquem. Per tant, tota la part de muntanya, neu, orientació específica, doncs li donem una rellevància important. Per tant, dins dels mòduls professionals que hem esmentat anteriorment, sempre hi ha una part enfocada al sector on nosaltres estem ubicats. També tenim, amb la mateixa formació, preparem l'alumne per a les diferents proves d'ensenyaments esportius més específics de la matèria. Per tant, si hi ha algun alumne que diu jo em vull especialitzar en això, nosaltres l'ajudem a que pugui preparar-se a la prova d'accés a aquests ensenyaments. I després, un cop hem acabat el cicle formatiu de grau superior, d'ensenyament i animació socioesportiu, podem fer dues coses. Una, anar al món laboral, entrar a treballar o crear la pròpia empresa que hem comentat anteriorment, diferents empreses relacionades amb l'esport, l'activitat física, el món del lleure, les cases de colònies, albergs, càmpings, treballar per ajuntaments, per consells comarcals, per diputacions, etc. O puc seguir estudiant i, com que provenim d'un grau superior, la pròxima via és els ensenyaments universitaris. En aquest cas, com que venim de la família físico-esportiva, en el cas que volguéssim fer CAFE, Ciències de l'Activitat Física i Educació, no hauríem de fer la prova d'accés individual per entrar, perquè ja venim d'una família professional adherida a aquests ensenyaments, i per entrar es necessita la qualificació final del cicle formatiu de grau mitjà. Per tant, és interessant que si algú ja havia una idea que més endavant vol anar a la universitat a fer CAFE o una altra carrera, doncs a nivell de qualificació és important. A més, pot fer la selectivitat i optar a diferents matèries de modalitat. Les matèries de modalitat que demana la universitat per ponderar. Llavors, ell, amb la nota del cicle formatiu i amb dues matèries de modalitat que pot fer la selectivitat, doncs això li servirà per pujar la nota i poder entrar a la carrera o al lloc que ell vulgui. L'horari que fem aquí a l'institut és de 2:45 del matí fins a 2:45. Comencem al setembre i acabem a principis de juny durant tot el curs, de dilluns a divendres. Altres informacions que us hem de presentar. Gràcies a un acord del Consell Comarcal del Berguedà vam aconseguir transport públic que arribi fins a Bagà. Llavors, tenim una via que va de Manresa a Bagà al dematí, que si us hi fixeu aquí arriba a 2:45 a Bagà. Per tant,
qualsevol alumne de l'Eix del Llobregat té combinació pública de transport públic fins a Bagà. I a la tarda nosaltres acabem a 2:45, doncs de 2:45 a 3:45 es podria aprofitar per dinar, doncs a 3:45, seguint l'Eix del Llobregat, té opció d'anar fins a Manresa, amb aquesta línia de transport públic. Que això és una de les coses que a nivell comarcal es demanava, perquè sabeu que a Bagà queda el tipus d'alumnat pot provenir de tota la comarca, inclús de la Catalunya central, doncs aquesta sol·licitud que es demanava de fa temps s'ha pogut aconseguir. Llavors, hem de comentar també que tota la part de piscina, l'esport individual, que hem dit que fèiem natació, això ho fem a la piscina, ho fem a Berga. Llavors, aprofitant que, ja que aquí a Bagà no tenim piscina coberta, doncs aprofitem l'equipament comarcal, en aquest cas baixem a Berga a fer l'activitat de natació i aprofitant que ja estem a Berga, també aprofitem les instal·lacions que hi ha al mateix Berga per poder fer pàdel i per poder fer tenis. Llavors, hi ha un dia a la setmana que tot el grup baixa a Berga, mentre uns fan piscina, els altres fan implements. I després es canvien. Mentre uns fan implements, els altres fan piscina. I d'aquesta manera solventem ja tots aquests mòduls professionals amb unes instal·lacions més concretes que aquí de la Bagà no tenim. Preu per curs. Hem dit que eren 2 curs. El preu per curs aproximadament volta sobre els 800 euros, dic aproximadament perquè ara us ho explico, poden haver-hi variables. Hem comentat abans que estem parlant d'uns estudis de formació de grau superior, per tant, és uns estudis preuniversitaris i de la mateixa manera que si tu vas a una universitat, encara que sigui pública, hi ha un preu per matrícula, doncs tots els ensenyaments, els cicles formatius de grau superior, doncs hi ha un import de matrícula establerta pel Departament d'Ensenyament, que això són 360 euros, tant a primer com a segon. I després tenim un pressupost de 440 d'activitats curriculars com que és el fet de poder anar a la piscina, el fet d'utilitzar les instal·lacions a pàdel i tenis, el fet d'activitats que fem amb les estacions d'esquís, tots els projectes que podem fer amb cases de colònies, amb càmpings, amb empreses esportives. Tot això va dins d'aquest pressupost que tenim 440. Si us hi fixeu, 440 i 360 dona els 800, que intentem no sobrepassar-nos d'aquest preu, degut a que també la situació actual i tot és complexa. Nosaltres amb aquest pressupost intentem donar la màxima formació i la màxima qualitat possible dins del que ens permet. Llavors, val a dir que la jornada de portes obertes al centre serà el dimecres 19 de maig a les 7 de la tarda. Aquestes jornades, per condicions clarividents, en l'estat que estem, ha de ser de forma telemàtica i llavors aquí us podem contestar tots els dubtes que us hagin sorgit a través d'aquesta presentació o altres dubtes que vosaltres podeu tenir, us els podrem solventar. Val a dir que la preinscripció també és telemàtica, encara que ja des de fa uns anys que el Departament d'Ensenyament obliga que la preinscripció sigui telemàtica, que aquesta és del 25 al 31 de maig, i la matriculació és del 19 al 23 de juliol. I entre el 31 de maig i el 19 de juliol hi ha diferents passos per saber si heu estat admesos o no a la preinscripció on heu fet el centre que vosaltres heu fet, en aquest cas esperem que siguin nosaltres. També val a dir que hi ha unes reserves segons la via d'accés. Si vens del batxillerat o estudis equivalents o superiors, tens un 60% de places reservades. Si vens del títol de tècnic de grau mitjà, tens un 20% de places reservades. I si vens de les proves d'accés, tens un 20% de places reservades. Aquestes places, si no s'ocupen, passen a ocupar pels altres. Llavors, hi ha un 60% és molt alt. Val a dir que gran nombre de
les persones que venen és del grau mitjà, tot i que tenim gent que ve de batxillerat. I les proves d'accés, normalment, com molta gent ja està formada i tot, ja és molt poca la gent que ve. Si heu de patir per les places, hi ha unes 30 places al nostre centre i d'entrada no. Sí que hem omplert, ara aquest curs estem a 28, 29, però més o menys hem pogut cabre tota la gent de la comarca. A partir d'aquí, doncs, moltes gràcies per la vostra atenció i recordar-vos, ja anem traient la presentació, i recordar-vos que si teniu algun dubte, doncs podeu trucar a l'institut, podeu utilitzar la pàgina web, podeu utilitzar el correu del centre i llavors ja us anirem contestant tots els dubtes que tingueu. I tingueu en compte que la jornada de portes obertes és el 19 de maig a les 7 de la tarda. També, si hi ha hagut algun dubte, via xat, pot fer la pregunta i llavors ja us farem arribar la resposta. Molt bé, esperem que la presentació us hagi agradat i si voleu fer aquests estudis a l'Institut del Berguedà de Bagà, sou benvinguts. Moltes gràcies.